Bon dia. Bon dia. Bon dia. Fa calor, fa sol. Molt de sol, El molta fuster. calor. Fa tant sol, no ficar les ulleres. Hòstia, no m'havia catat. La bandana. Les ulleres i què? I què més? Què? I què més? La bandana. Bandana reme. Un aplaudiment per la bandana de ma mare. Ole! Ganchito 100% natural, algodón Per cert, de tu puta te mare, pots saps el que muntar vull el dir-te? micròfon. A mà, tot a mà. Això estava Ara intentant. te'l faig jo. Sintetas Reme, en sus mejores tiendas. És que així som inútils i és com... Som un grup de Parvulari i Paco i Charlie. Que ens ajuden a fer les coses i tal. O sea, menos mal que está el Paco y el Charlie porque Anava a dir algo, però millor no ho Mira, dic. la tarjeta de sonido del Paco, les càmeres del Charlie, el local del Charlie, I la gràcia, la meua. llum del Charlie, I la gràcia, not les found. idees del Charlie i del Paco i nosaltres què fem? Res, absolutament. Podríem anar a fer-se unes Exacte, birretes al bar, no? lo que m'han fet per darrere, això és el que fem, això. Anem a fer-se una canyeta. va. Podríem estar fent unes birretes en el Home, bar. ja és temporadeta, Patint calor en els focos i això, que per Fitxem i cert també anem? són del Charlie. No, però ja fa temporadeta de canyetes en el bar, eh? Fa una temporada de morir-se. El difference maker de deberes en les canyetes en el bar és quan deixes de fer-te les dins, tu abrigat, saps? Quan deixes... Te lleves la jaqueta, estàs ahí tot agobiat, perquè damunt dins tens calor, perquè fora estàs superabrigat i quan entres fa calor tu has de llevar tot. Quan ja te'n vas a la terrasseta, tranquil. Tranquil. T'empetes uno ahí. Tu no... Yeah. El primer acte d'una bona vesprada de cerveseta d'estiu en una terrassa, per millor és traure's el Malboro i deixar-lo damunt la taula. En el moment que fas això, dius, vale, així anem a estar rato i anem a passar-s'ho bé. Sí. Però és que la qüestió esta és... Tinguem moltes ganes perquè està a l'èpoqueta de que seguís fent fred, però sí o sí vols assentar-te en la terrassa perquè tampoc fa tant de fred. I estàs a les 11 de la nit en una terrassa a 10 graus, congelant-te en la cervesa dient a gust. Sí que sí. Tremolant. De puta mare. No, però és que en aquest moment et demanen una altra. No, sí, No, per supost. claro, però perquè tu mateixa Hi haurà que entrar en calor. convences de que estic a gust. Claro. Estic en una terrasseta, estem a març, hauria estar a gust, claro. Estàs en la nit congelant-te com un fill És de la puta. teua ment alcohòlica intentant trobar una solució i que t'estigues fent una cervesa per allà en 10 graus. I acabes en tot xaquetó, Tal en qual. l'això, en la bufanda, en la cervesa així diguent en la terrassa, a gust. I dins pitillo tot buit. tremolant. Però Hòstia. vosaltres espereu a que vos duguen els cacaus? O sea, demaneu els cacaus o s'espereu a que vos els duguen? Home, jo espero que me duguen uns cacaus així davant de tot, vaig a fer un crit davant de tots. Sí, jo espero que me duguen els Sí, cacaus. per favor, uns bueno, cacaus ja així ara mateix. Producció, No vull que me duguen els producció, cacaus així al cacaus. programa. Com ara fer-te una cervesa, vols uns No, però cacaus. diu les boletes aquestes grogues. Els Tramús. tramosos. no va dir olives. El chochito, no? Es diuen en Andalusia. Oh, En xochitos. Andalusia li diuen chochitos o alguna cosa així, no? Sí. Hòstia, No tinc ni idea, per què li sincerament. pega tant, tio? Li queda molt bé que en Andalusia es diguen xochitos, eh? Tio, estava pensant que molaria molt que producció d'este podcast foren un palumpas que xiren del vàter. En platerells de estaria, cacaus. Que Uau, fabricaren la ojalà, cervesa en la tassa del vàter que tinguem ahí. Sí, però, a veure, jo què sé. A veure, jo la no cervesa i veuria- el pixum són del mateix color i fabricat en la tassa del Però, vàter jo no però ho tu, sé. tu has vist No. aquesta tassa del vàter, la veritat? No. I, espero, No i entra, menys no mal sé. que els convidats tampoc moltes gràcies. Que parlant de convidats, és que estic comentant això d'estiu perquè és que... Hòstia, quan havia podcast capítol 5? Ahí està! Oi! Hòstia, hi ha un palo. No anem a dir què és. És el rastrillo este de... Això al costat de la cervesa, el que estan dient, un malboret de puta mare. Malboro, sí. Les olivetes. que això, resulta que, bueno, si no s'heu vist l'últim episodi, hauríeu veure'l, que va ser l'episodi que van fer acompanyats de La Fulla, del millor grup emergent i no emergent de tota, representant. de Molt bon tota grup. Espanya i segurament Europa, i se'n van vindre i van tenir la meravellosa idea de que, hòstia, és estiu, què seria millor després de fer un plan pel matí, com era fer l'episodi, que fer un dinaret. Una terrasseta. I que dinaret, eh?
I que dinaret, perquè van dinar un arròs al forn molt a gust. Buah. De la Imma, bro. Està... La puta casoleta. Està molt bona, eh? Està impressionant, Felicitacions tio. a tu madre. Me va faltar 2 grapalls més d'arròs, però perquè no van ser previsors. Perquè som uns tanques. Sí, perquè som uns samarros de por i barbaritats. Però és que menjar i menjar i menjar. És un planazo, tio. Ixe plan d'estiu del dinaret, que quan ja es comença a fer caloreta, sobretot ara en maig, que és més... Fa calor, però tampoc com per morir-te. Sí, que pots estar que no el fa falta estar sense camisa si estàs Últimament fora. La putada és que no tinc la piscina, que està ahí en WhatsApp esperant saber el que té piscina per que me la llevan. Li parles al que té piscina, això ho fèiem altres antes. Tu li parles al que tenia piscina i li dius, avui què fem? Hòstia, pegueu una volta, no? Uah, és que fa molta calor, tio. Què podríem fer? Si vulgueu, pugeu-se'n a la piscina. Home, cara! Ja estem tots preparats. En la motxilla posada. Ja estem en la toalla, en el banyador, per muntar-nos cap amunt, en 5 minuts. Tal qual, i a peu si fa falta. És el pic de la vida social, d'eixa persona. tal qual. Després, en hivern, ningú se'n recorda Ningú se'n recorda d'ell. Que diu d'eixir una polla pa tu, jo què sé, li pegues 4 punyades quan el veus pel carrer. Claro, lo típic que passa en aquest Tratar tipus de bé a la persones. gent d'eixina. Però jo vos vull preguntar, perquè jo crec que en estiu, quan comença ja a fer calor, crec que n'hi ha 2 plans que estan per damunt de la resta. Perquè jo crec que dinar en estiu ja és més complicat, perquè a les 2 de l'esprà fa massa calor. Però què preferiu? El esmorzar de torrar ben prontet, que arribes a les 8-9 del matí a fer el foc, esmorzes, i ja quan fa calor ja estàs dins de la piscina i ja estaràs anant a casa per dinar, o el de sopar a la fresca per la nit? Perquè sopar a la fresca ja no el banyes normalment. Que no? Lo bo, sí, normal, a vegades el banyes. En estiu, per supost. En el meu punt de vista, lo bo de l'esmorzar és que lo bo que t'eixa esmorzar és que saps que no és sols esmorzar, és un pack. És la passiva de l'esmorzar és que saps que acabarà sent dinar, acabarà sent berenar, probablement sopar no, perquè Sopar és complicat, ja la has gent fet està una cansada. puta merda. Almorzar Perquè menys poca broma, tampoc però poca broma el que cansa un dia de caseta d'estiu, de sol, piscina i tot, acabes fent una merda al Si final. estàs tot el dia empinant el cubat. Claro, per això. A casa, un gelat. Però això és bona, perquè jo crec que també estem fent-se majors, tio. I la idea de tardeu mos fa més gràcia que la idea de nit. Jo crec que mos fa més gràcia la idea de tardeo perquè tinc més temps per veure. També, correcte. També, perquè dius, tardeu, i si hem de festa a algun puesto, pues després de sopar quedem i anem pa allà. Anem al tardeu, pues anem a dinar, Claro, dinar, és que... anem de cubates. Però Ara, lo mal de fer el tardeo i Claro. després sopar és que el sopar sempre sol ser un poc puta merda, perquè sí, si fas esmorzar o dinar, pues fas una torrada de l'hòstia. Però clar, si això ho allargues hasta sopar, ja demanes les pizzas a Solo Pizza perquè te les porte a la caseta on estigues o això i ja es tremenda pateo. Tot el món destrossat, ja se li ha baixat el pet. Sí, menjant-se les pizzas, ningú està mirant a ningú. Cada un està mirant a un punt diferent i sense parlar. Estan... No, està clar que quan antes es comences, antes acabes. No, De punta a punt B, Això són paraules sàvies d'un home. està clar. Està Està clar, no sé si havíeu caigut alguna volta. No, anem a marcar-ho, així anem a fer una foto del fuster en blanc i negre. Si es comences de nit o acabes a la matinada i el demà està rebentat. tal Com qual. són persones productives i això ja no s'ho poden I a permetre. replegar dona molta més gossera a les 6 del matí que a les 8 de l'esprà. Molta més. No, i que això... És que també a mi arribar a casa després d'un ADSL d'estos que al final no sopes i arribes a casa, és com, són les 9 de la nit i vull morir-me. Sí. Tinc ressaca ja. Tal qual. Em fa mal el cap i no puc ni articular paraules, però no perquè estigui bufat, estic hasta els ous. Però bueno, No és perquè estigui bufat, no? Per així no. Així no ha hagut, També. Lo millor d'això és que aquestes coses les fas sempre en col·legues. Sí, I avui, per primera volta en este programa, en aquestes 3 temporades que portem, la primera no sé si compta o no, anem a tindre el nostre primer col·laborador oficial. Una persona que ja no ve com a convidat, ve com a col·lega. Tinguem col·legues? Uno més d'ací. Uno més. Uno més d'ací. És així, no? Aixina que... Ja era col·lega antes, però ara col·lega del podcast. Ara és un màquina. Ara és un màquina, antes no era. Ja se'l vol ser un màquina, vine al programa. Si no, no. Aixina que ara en no res, anem a tancar un moment i ara apareixerà en algun costat d'estos el nostre, que ja ha vingut 2 voltes anteriorment al programa, l'episodi que va vindre com a convidat, com a professor, i l'episodi que va vindre com a un reventa més del poble,
El señor Ángel Cano. Residente. Ole. Ara, Ángel Cano. Calla, tío. M'ha dit baixet, tio. És increïble. Calla, tio. Calla. No, calla, tio. És que això... Que ja estem així, perdó. Buenas. S'havíem encantat un poc. Hem anat a per un granisaet. Han anat a per una Han anat, jo no he anat. Nosaltres... Espectacular. S'han quedat així a gust. Hem ficat la cervesa en gel? Ah, no, No, al final no hem tenia anat a per gel, que era el més important. Hem buidat l'aigua de la nevera de la Correcte, que ja és algo de la setmana passada. Perquè nosaltres anem de setmana en setmana, clar. Si alguna marca que faig a neveres, d'estes que s'enxufen a la llum, vol col·laborar, pues, si no alguna d'ells, n'hi hauria que apuntar alt. Ja ho crec. Philips. No aneu ninguna marca valenciana que faig a neveres? Sí. Ni idea. Sí que... No, jo què sé. Com va haver una marca valenciana, els fem casa allà. Pues vindria a haver una marca per fer neveres perquè combinen. Què tinguem avui, Charlie? Joder, pues que jo acabo d'arribar. No, sí. Avui, què portem? Avui portem, com ja has dit tu antes, Molaria que estigués llegint el teleprompter. t'imagines? Ja ho crec, tio. Però el teleprompter està escrit en la panxa de fusta. Per primera vegada, t'imagines com si fos un Teletubby? Per primera vegada en el programa, un col·laborador, d'estos, com si fuérem ja la Resistencia o com si fuérem el hormiguero. Lo que passa és que el nostre col·laborador no és tan patxa. Com és que van a l'hormiguero? Sí, quina és la forma de presentar el col·laborador d'avui. Va, d'això? Però el presenta ja, entonces. El prendes tu, sí. Preséntalo. ¡Que entre la China! Buena... Hola! Hola, com esteu? Molt bé. Una de se veure-vos, Ja ho crec, la veritat que sí. Des de l'any passat, en realitat, Sí, Ostres. Quan van fer l'episodi en directe? En novembre. En novembre. correcte. I sense gent mirant-nos, que... Com que avui. Sí, correcte. Ahí està fuster. No, bueno, això no és gent. Vale. Què anava-vos? Per això, he començat a dir, diguem-vos, lo de l'any passat, perquè vos havia preparat una sèrie de preguntes de l'estil cunyadisme. Oh, Sí. Vale, per acabar en una Mos única agrada. que suposo que no serà tan cunyat. Portar llibreta perquè ja que ho dic col·laborador i tal, em sentia un poquet Raúl Cimas. Perquè en realitat no tinc res apuntat respecte a sí, però sempre fa més mudador por dar una... Ja ho crec. Te he contado, Charlie, que una vez en Albacete... Bueno, ho mires i ho té tot ple de dibuixos. No, però sí té que- la Pokédex ahí feta. Sí que és de veres que quan imagines un col·laborador o l'imagines un tio que sap molt, com el cas que tenim, o que porta llibreta també. Com el cas que Com el cas que tenim, així que és un supercol·laborador. sí, però en realitat no n'hi ha res apuntat. Així que una altra volta sí que vaig apuntar coses, bueno, tinc així, deixa'm posar-me el dia italià, bueno, és igual. Preguntes. Vosaltres vosaltres els cunyadismes, practiqueu l'art noble del cunyadisme? Crec que està dins del valencià de poble mig un cert percentatge de cunyadisme que no se poden llevar a damunt. Jo crec que com a bar enjoyer necessites un percentatge de cunyadisme. Sí. Per a bar enjoyer, disfrutador de bar. Ah, Sí, clar, les noves llengües clar. parlem un poquillo. I jo crec que si damunt estàs en el pavo, a mi, per exemple, l'estar en el pavo em trau el meu cunyat que tenies, o sea, jo... Espera't, està en el pavo, tu com anys tens? No, però No, és que en el nosaltres pavo diem una de- expressió de pavo... Pavo és quan a millor esteu de burrera. Ah, vale, joder. Això diu estar en el estic pavo. molt bé, eh? No, però això és de... Puta! sí. Ahí sí que a lo millor pot eixir-te a millor la vena més cunyà. Totalment. Bueno, un sopar de Nadal, en tota la família, i sí que t'ix la vena cunyar, però perquè estàs en situació de que t'ixca. En la copa d'Herbero en gel, davant, després d'haver-te fet 3 cubates, 2 litros de cervesa... Que i Pedro 50 Sánchez ni bombons. Pedro Sánchez. No, però jo vull que intentem fer així una llista i de passada que ho poseu també en Instagram i que la gent sume. Quins cunyadismes sou els que practiqueu? Quines frases d'això que dius, hòstia, això és un cunyadisme, m'acaba d'eixir perquè ho tinc inherent dins de mi. Per exemple, l'altre dia estava jo sopant en un bar i hi va un dels comensals, estava llegint el periòdic a l'hora de sopar, que dius, bé, estava llegint el periòdic a l'hora de sopar, Sospechoso. li va caure al cambrer uns goig. Clar, jo m'esperava el comentari d'algú, de fet vaig estar a punt de fer-lo jo voluntàriament, però el xicón estava llegint el periòdic i de sobte va dir i si ja no el fregues? Vaig dir, jo sols estava partint el cul perquè es veu que era jo l'únic que va detectar que això era un cunyadisme que anava a fer jo, però se m'havien avançat. Quin estil d'este tipus de Ostres. cunyadismes? Jo si haguera sigut l'home que estava llegint el periòdic i li cauen els goig. Estaven plens, els goig?
No, Quan s'ha quan guanyat. estava traient això. Arriba a ser el primer se banyar graficat. Pues marca aigua. Marca aigua para la setmana que ve. Jo, És un altre nivell de cunyadisme. jo és que només has dit això, m'he recordat d'uno que em sap molt mal, perquè damunt me'l tiren encara cops per tres meus amics. Jo l'altre dia me'n vaig anar a sopar per València en el meu grup, en la Fulla, per cert. Bé, ja l'he fet prou de promo, No, Ja ho tens bé, Ja ho tens bé. què passa? Part de l'agrupació són gent vegetariana i vam anar a un puesto de menjar de l'Oriente Medio, tot vegetarià, tal, molt guai, i és la típica de que el trau en els plats està molt bo tal i necessita traure-ho i la de estar veient el plat i dir que a veure, està bo, però això li claves un chorizo, una cansalà, un pot de botifarra i està increïble. I crec que és fatal i crec que és molt de cunyat. Jo crec que tinc una cosa de cunyat que sí que la faig, que potser ja és sense voler, perquè a vegades també moltes vegades vos dic jefe. Però això anava a dir-la jo, cabró. Però dir-li al camarero jefe i a la camarera jefa... Això anava a dir-la jo, tio. No passa res. Perdó. Perquè dic una altra. Jo les costums de cunyat que tinc és que sempre que pixe fora del vàter no ho torque mai. No, tia! Bé, això és cunyat dos guarros. Has de ser un puto guarro. Però també és de cunyat. No, totalment. O sea, però és el mateix que tindre esmegma. Vull dir, És broma. Sí, bueno. És broma. No, però sí que és de veres que la costum de cunyat, que me dona molta vergonya tindre-la, però crec que la tinguen tots, és que quan anem a un bar, a sopar, a fer-se el que siga, a la mínima que t'acabes alguna en 0,3 segons, si l'endú buit, m'endut el pla buit. I sempre que t'acabes el plat ho has de dir. Sempre. O la cervesa. O preguntar si tenia pinyol. La picadeta bona, ara el dinar i el dinar. Claro, és que això és la típica. I ara que dius dinar, quan vas a sopar, o quan acabes i dius, bé, pues ja estem a punt per dinar. O també quan vols tenir el compte dius, que era estat a la només, no al costat, no? Vull dir, pots anar encadenant. Ostres. La multa, jefe! La dolorosa, Jo recorde, la primera vegada que em vaig ir de l'Armadriro va ser quan vaig anar en el meu compa Juan Lu, un saludo, de la banda, vam anar a comprar per a fer un dinar. Per tota la banda, imagineu-vos, millor serien entre familiars i tal, 60 persones. El compte va ser substanciós. I jo anava cavilant, dic, ara per això com us eixirà. Perquè ara, tinc que pagar nosaltres. Passen tot tant, 300 i pico. Jo, què hem trencat? 300 i pico, 60 persones, home, cabró. 5 eurets per persona. Home, ja, però... Joder, sí, però... Que ho heu de pagar vosaltres. És una torrà. Al fi va ser barata. Però, joder, en el momentet, pues... Com el compte anava a ser, en general, tu veus el número només i assusta. Home, no, sí, pagar-ho entre dos, això... Perquè, clar, vosaltres com definiríeu que és un cunyadisme? Perquè jo l'altre dia, jo tinc vici de quan em pregunten com estàs, independentment del sexe, si és xic-xica, jo dic, no tan bé com tu. Molt bé. Val? Res, però no implica cap comentari. Res. Clar, l'altre dia el vaig comentar a una amiga que em va dir com estàs, i jo vaig dir, no tan bé com tu. I em va dir, hòstia, que cunyat. I entonces vaig dir, hòstia, si això és la línia ja, estem de passant ja la línia de... No, jo crec que això no estaria en la línia. Jo crec que cada volta són la generació de cristal, vull dir. Home, en este cas... Mira, bueno, el comentario de cuña que se viene ahora. correcte. Cada volta la línia va més arrere. Cada volta... Mira com m'està dient tu. Mira quina Claro, no, jo tinc la pose de cunyat. Li falta la cervesa. Tinc la mentalitat d'un home de 60 anys en el cos d'un tio de 20. Soc el detective Conan al revés. No, però jo crec que el que vas... En plan, no també com tu, no entrar en el cunyadisme, en plan, és com un halago normal. No, Sí, una frase feta, una Jo forma crec que la resposta cunyà, que seria molt similar a això, seria tu bé i jo. Ja? Com estàs? Bueno. Tu bé i jo. Jo crec que això és més cunyat. Pot ser que sí. És que, tio, he sentit aquesta frase i m'he vist algú de Montaverner de repente. És que Montaverner és prou cunyat, Sí. Però en plan, no a males, sinó... No. La manera de parlar Si d'ahir és si prou... la vall del Vall de Fora, una família Montaverner seria el cunyat. Sí, tal qual. Jo seria el fill yonqui. Avançant en el tema del cunyadisme, el teaser que vau fer d'esta nova temporada, Sí? Uf, sí. que era de la taronja mecànica, Sí. Correcte. anem a seguir en comentaris cunyats, vale? Vaig intentar treure-vos la vena cunyà. A gust. Si haguéreu de recrear l'escena en la que aneu a casa d'una persona i vos mostreu ultraagressius, Vale. En la pel·lícula, com en la pel·lícula. claro. sí, clar, quina persona seria? De qui, del programa? No, del món. Ah.
Però de coneguts vostres. Quina persona seria a la que atraquem? Atraquem. coll l'atraqueu, sí. I li peguem una palissa. Sí, pegareu la pirila de porcelana i li pegueu al cap i el mateu. Sí. Jo ho tinc clar. Jo ho tinc És que hi ha molta penya, tio. Ahí li autopuria. Ja ho pensés. Para convertirme en campeón de la UFC. Es tío que dir a David Batista. Bautista. Però és bueno, vull dir, tindria la vida solucionada, Home, jo què sé. no? Ja, Jo, però sí, no puc jo, per exemple, a lo millor aliados, Poca broma, És que està creant un exèrcit de NPCs que tots el diuen el mateix de «Guau, tío, acabo de venir de la policía porque me han multado con 400 euros y los he pagado con una sonrisa. Porque la vida me está poniendo este reto. Yo soy fuerte y me tengo que levantar todos los días». Puta mare. Tío, t'han multat 400 pavos! A mi em passa això, pujo una història després així a cap. O coses així, o sea, és perquè està així en Instagram, no sé per què, perquè jo aquest contingut no solc consumir-lo, però dic, esta tanda de NPCs, també el que va fer farà 2 setmanes que va fer com un meeting en llados que... S'estan fent burpees, no? Que damunt, Estan fent burpees? que damunt eren pavos places limitades i tenies que pagar 1000 pavos de 1.000 pavos Wow. pa un puto dia De fer i que la meitat del meeting siga fer burpees, que pots fer una casa Tal de qual. puta mare. Sí, que després l'Ajuntament del respectiu poble fa una jornada d'estes d'esport a l'aire lliure i no va ningú. I tal qual. Clar, correcte. Totalment. Que al final... Y futuro millonario fent burpees. Cuando tenían a la señora de 50 anys que ensenya pilates ahí en la piscina del poli. Clar, Que fa el que, mateix. que té 40 vegades més cardio que llados, segur. Segur. Pues jo crec que sí, aliados. Allà dos. Jo com no li tinc odi a ningú, vaig deixar-li que el fuster es cagui en Uah, algú. així pot caure una bomba nuclear ara mateix. Quina és la pregunta? La pregunta... Tu has vist la taronja mecànica? No. No. T'ha de contar? No, mon pare me deia que me'n tenia que anar a dormir quan la ficava. És que és de La van veres. ficar una volta en la... És que pa quan era És que és forta, és forta. I era xicotet. Vaig fer un spoiler d'una pel·lícula del 70 o del 80. No Sí. sé si es considera ja En spoiler. algun, El dir- en algun moment, el director està mort. van a una casa i intenten entrar a fer maldats i el propietari de la casa pues, li peguen unes quantes collejes. No? És a dir, agarren una pílila de porcelana i li rebenten en el cap, etc. Després també hi ha violacions, però això ho deixem per l'última pregunta. Sí, no mireu així, no mireu així. Ja ho entendreu. Bueno, la qüestió, que a qui li rebentaries una pílila de porcelana en el cap i li faries mal? Hòstia, que... Està molt ben plantejada la pregunta, La Gina. paret, no? Perquè ara dic, jo què sé, imagina que demà ve a sacar a tu puri i li pega 3 palisses. O... Tens que rematar-lo. Fes-ho per mi. Ollados, tio. Fes-ho per El mi. meu cotxe corre més que el seu Ferrari. Al final Ja és... t'ho dic. També com... A qui mataries, no? O sea, com... A qui li diries dos cosetes, no? Mataries no, perquè això no mor. I ara que estàs tu sí, aprofite. Tu tens alguna frase també de cunyat? Alguna frase de cunyat. Ell és un cunyat, en si. És que jo també... A mi també em passa molt de lo que tu dius de... Com estàs? Pues no tan bé com tu. Però és que, més de cunyat, no és Fuster. per eixir del pas. És que és Claro, una cosa és una falca. És una contestació per no dir bé, i tu? Tal Dius, qual, no també pa- com tu. pa no caure en la I després redundància. preguntes, i tu? Claro, és Fuster, que les conversacions així... Tu tens una frase molt de cunyat. I que la dius prou. Usureros hijos de puta. Està tot pagat. Està tot pagat, ja ho crec. Pots dir? Això tu ho dius prou. Així està tot Hòstia, pagat. pues, no me'n recordava. Ah, tira, jo que està tot pagat. Per man de conya, però sí. Hòstia, pues... És possible, no te dic que no. Ara mateix no me sé bé ninguna situació. Tema, passem de Reconduïm, tema. Clar, reconduïm, tornem. reconduïm. Estic hasta suant i tot. No, tranquil. Tranquil, per l'amor de Déu. Espera que no recordo. Ah, sí. Estàvem parlant de lo de la taronja mecànica, no? Sí. Que aquí, en qui aplicaríeu un poc de violència. Aquell s'ha anat i no ha contestat, però bueno, això ho deixarem. Que va de pacífic, però és un fill de puta, en veritat, eh? És el que me l'arrea. Ja veia jo. Un dia vaig entrar a sa cara i me va pegar 3 punyals, ja ho saps. Deixa un poc pintat de Jordi Niño Polla, eh? A veure, La fem un cosa càsting. és, ara, seguint en el tema pel·lícules i seguint en el tema cunyat, quin tipus de pel·lícula crearíeu, així no de manera molt general, que tinguera un públic cunyat? Hòstia, això És a dir, bona, per exemple, eh? Torrente, Torrente. no la podeu dir perquè ja està, hi ha unes quantes pel·lícules de Torrente, però Això quin és tipus de bona, pel·lícula tio. crearíeu, quin argument crearíeu que digueu, hòstia, una pel·lícula de cunyats, feta per cunyats i per a cunyats.
Puc començar? Sí. Una pel·lícula que siga Ara sí, un ara sí que superhéroe, tio, que tingues poders de taurino, saps el que vull dir-te? Jo què sé. Hòstia, Taurino, li podem dir Taurino. Capitán Taurino. Capitán Taurino, tío, O sea, agarrar i fer... Invocar dos d'estos aixina, no? Com es diuen? Els punçons i això. Ni, I tot el rotllo. I ja, Ni tio, puta pues idea. sí, seria una fusió de Torrente, també. Vamos, que no? son poderes Còmic, no? Es invocar dos palos. Jo què sé, tio, tot el que te s'ocorrís taurino, jo què sé, faré aixina, invoques un toro, saps? O alguna merda aixina. Es bona, eh? Jo la veuria, jo Taurino la veuria, sincerament. No. Jo ho tinc clar, eh? Jo crec que... Bueno, dis-ho tu. Sí, sí. Dis-ho. Jo un western ambientat en Espanya. Però sí, ja n'hi ha molts. Ja. Però Però d'Espanya, dic. gravats en Espanya n'hi ha No, molts. no, però que no és un western d'Estats Units. És un western de vaqueros d'Espanya. Com si hagueren existit els vaqueros en Espanya. Definir Perquè, clar, teoria. Clar, especifica un poquet. Claro, a això me referia jo. En plan, és la trama, pues jo què sé. Johnny Pistolas al cap d'Alcatraz. Alcatraz no és Espanya, tio, tot mal. De Carabanchel. De Picassent. Clar. I jo faria un western, perquè clar, el western el veig molt cunyat. Bueno, més cunyat que més huelo, en veritat. Sí. Home, no és el mateix. Claro, en veritat sí. Normalment, molts abuelos estan en aquest percentatge gegant de cunyats, però correcte. no... Però no tinguem... No és com totes les banyeres d'hidromassatge. Tots els jacuzzis són banyeres d'hidromassatge, però no totes les banyeres d'hidromassatge són jacuzzis. Això ja ho havies dit antes així, en algun moment? No ho sé, Te s'acaba de corrir ara? Però, no, és d'una vale, sèrie. Ho he furtat. definició, eh? Ho he furtat, home, per favor. No, és ídolo. Pues sí, jo crec que un western d'Espanya estaria molt Ho bé. és d'Espanya. Sí, sí, sí. Està bé, està bé. Ataque al Parlamento. Crec que ells ja el van fer. Això ja ho vam fer. És que està... Tot el cullat que puguis imaginar en Espanya ja està inventat. És de veres, Ja està inventat. Seria el cunyat definitiu a Espanya, no? Vull dir, Jo crec que dels països d'Europa seria... Sí, jo crec que és jo un crec dels que amb cunyats més... diferència. Sí. Carles. Jo crec que en Espanya el gènere cinematogràfic que més triomfa entre els cunyats és la comèdia. La comèdia roïn espanyola. Entonces, yo faría algo tipo como la película Señor, dame paciencia, ¿la heu vist? És la pel·lícula de cunyats per excel·lència que tenim en Espanya. És un pare, Jordi Sánchez, Antonio Gracio, que ho fa molt bé, li se mor la dona i se'n va juntar les seues 3 filles i les seues parelles, que són un perro flauta, un negre i un catalanista o algo aixina. No falla? Claro, es que Com si fuera un chiste, tío. Es que es la tríada del humor así en España. Claro, pues yo faria algo així, en plan, un viatge familiar en el que hi hagin discussions sobre temes actuals, que això els encanta als cunyats, en xistes roïs per el mig, caigudes innecessàries. Però en realitat és un poc els 8 apellidos derivats, no? Pues sí, ja ho crec. Si hem fet bascos, catalanes, marroquís... Clar, és Hòstia, ja no que podem han anat a la fer moda, res. en plan de... Tal qual, Quan van tio. fer 8 episodios vascos, és quan lo de ETA ja estava acabant-se, entonces ja pues, podien fer algun xiste sobre la Cale Borroca i tot això. Algun xistecito. Bueno, però Algo así. Coño, chistecito. Després, en la independència, 8 episodios catalanes, anem a fer-ho, perquè està ahí. Ara, en tot el tema que estem tenint, 8 episodios marroquins. Tot el tema que... Ara, Fa molta gràcia com has passat de puntetes pel tema, eh? Tot el tema que estem tenint. Com els faquirs que passen de puntetes sobre les braces, pues jo sería igual. guapo que fueran 8 apellidos japoneses y fuera Quin un anime. cregueu que serà el pròxim 8 apellidos? Japoneses. Y es un anime. Però per què japoneses? És que jo japonès i O me sea- cap lo que hem dit antes para entrar en Pablo Motos, que tenga pornografía. Ocho apellidos chinos. Que tenga pornografía asiática en el ordenador o algo. ¿Qué? Com? Vull dir, no, a veure, estoy dient 8 apellidos japoneses, heu dit, no? I he dit que a mi em ve al cap que estaria ben protagonitzat per Pablo Motos i que tinguera pornografia asiàtica Ya ho crec. i segurament infantil en l'ordenador. És que estava veient que això assumpte estos dies i això és bo que el pare també tenia coses turbies. I m'ha vingut al cap Pablo Motos. Mira, què hem de fer? Lo que pasa, home, és algo cunyat, estem parlant de cunyats, entonces és un cunyat també prou exemplar. Hòstia, Pablo Motos, quan veu un convidat i tot això, intenta estar en el seu rotllet i tot això. A mi em pareix prou cunyat, també, el que fa, tu no l'has vist en Els Instagram. TikToks de... Pablo Motos? Els TikToks se puja Pablo Motos. No, vergonya. No, això no puc. És No un pots cunyat acabar de veure de ningú, Manu. Diria que va haver un o dos que vaig denunciar, però vull dir, que al final no va quedar en res. Perquè m'estava sentant mal veure-ho, tio. Clar. Ara que estem queda parlant mal cos. dels cunyats, crec que en l'últim capítol, o fa 2 capítols, Que li parle més al micro. Vale.
Vale, pues, si no recordo mal, fa un capítol o dos vaig proposar així, de totes les persones que diuen de a qui li diries dos cosetes, ficar-los com en una tier list i fer-los com un pou. En plan, més per cavall, doncs mos cau més mal. Més per cavall, doncs mos cau millor. Podríem fer això, però en personatges cunyats espanyols, rotllo. Pablo Motos. Este, tío, ¿cómo es diu el millor? Leo Harlem, tío. Però és que Leo Harlem... Anàvem que Leo pensar-ho Harlem- còmics, però això m'agrada Per mi més. Que fem el... és la cabra dels cunyats, però en plan B. O sea, Però, bueno, I la capa dels cunyats. És la també. cabra quiero dels fer un cunyats, parèntesis. tio. També, a veure, perquè no vegin que són simplement haters, també podem fer el mateix en gent que mos caiga bé, no? Vale. Estaria bé també, no? Vale, pues si vull comencem per ahí i ja està, passem a altra volta. Comencem, però és que mos cauen mal, que mos dona millor, es veu. I Sí, després ja per això dic que si comencem per els que cauen bé acabarem abans també. No sé si. Bueno, sí, fem la tier list si voleu. Jo anava a preguntar-vos després la pròxima pregunta. Pregunta. continua. Bestia. No, si era bàsicament que em digueu còmics que vos pareixien cunyats, però preferís, mira, perfecte. però que preferís que siga lo de fer el qui vos cau pitjor, qui vos cau millor. O dius dins de qui vos cau pitjor de més a menys. A mi quan em digueu, jo és que tinc l'última pregunta i és la pregunta vull deixar-la pel final. Quan em digueu prou, jo pare. Jo faig l'última i ja està. Però ara, mentrestant, si voleu fer comentaris de gent que vos cau mal. Per exemple, Pablo Motos, Leo Harlem... Leo Harlem a mi em cau superbé. A mi no. No! Em cau millor que Vale, Pablo Motos. fem primer la llista que diguem uns 10 i després els classifiquem. Vale, va. Vale, tenim Pablo Motos. Correcte. Què més? Leo Harlem. Leo Harlem. Però estem parlant de còmics o... Cunyats, Gent... Gent cunyat històrics. general... Vale, Juan del Val. Qui és Juan? això? També que vegeu l'Hormiguero, és l'home de Núria Roca. Això és molt cunyat. Vale. Tenen una relació oberta, però es veu que ella no ho sap. O no s'origina. Kiko Matamoros? Que com a Tamoro... Sí, tio, el cosí que fa vídeos, el cosí que fa TikToks cantant, no? Jordi Wild. Jordi Wild? Hòstia, això està mort. Espera. Collons, Paco, vine Espera. així. Ja ho sé, puta mare. Mira, Arevalo està mort, compta. Tio, jo no sé. Hòstia, vale. Conten morts també. Hòstia. Ostres, però que entonces Tio, ja és con que el ja... dia com Té la gent que no està sent... El humorista que tocava l'enemigo, tio. Sí, Gila. Collons. Gila. Home, però no, Gila... Claro, és que... Cabró. Però que el caiga mal, o sea... No, jo estem dient cunyats en general, no? No que mos caiga. És humor. Lo de Gila Però, era... però que és que, clar, si estan morts, el que mola és trobar-se en els vius. Car. Ah, vale. Clars en els vius també. Vale. Deixa'm pobre Gila tranquil·let. Joder. Estem parlant de còmics o gent en general? Pablo Motos, Juan del Bar, Jordi Wild. Bertino Osborne. Bertino Vaya, com se m'ha oblidat el més gran. Ara sí. Hòstia. Saps que té papes i tot? Uno, tio. Vaig veure que té una marca de papes. Ah, vendes mapes. Sí, No, té no, mapes. de mapes, hòstia, estaria I Belén guapíssim. Esteban de Gaspacho. En sèrio? Sí. Està bo, eh? Joaquín, el del Betis. Hòstia, Joaquín, el del Betis, tio. Això està José bé. Mota, claro, també, no? Hòstia, és que Joaquín, el del Betis, és molt de contar xistes de... O de riure's molt en vídeos de xistes de... Pues, ¿cómo era aquell de... Hostia, mi mujer cuando sale en la cama grita mucho. Y fa, claro que sí, la oigo desde aquí. O algo així, ¿no? Bueno, no la contaré perquè evidentment tal, però que és coses d'este, sí. Segui. Sí. Com si no haver dit res. Jo el tinc molt present a Joaquín, el del Betis, en els anuncis de Spotify, també. Ja ho crec. La veritat. ¿Qué pasa, picha? Grande. Ah, literal. Aquí, Joaquín. Mos queden 4. Hòstia. Quins 4 poden ser els que ocupen el puesto? Si pot ser, algú d'ací, en plan que no siga Paco sempre. És que César Blue és molt bon. César Blue. És molt... Qui és César Blue? Uno que prova menjar, que va en un gorret de vaquero. Ah, coño. Em sona. Vols sonar? Coño, que sí que... Va, gent d'ací, del poble. Del poble? Del poble. Clar, però això digueu vosaltres, eh? El Dientes. Hòstia. No. No, home, no. Així el poble no, que així el poble... A la gent de fora no, perquè no s'interessa gastar-se la gasolina per a venir a pegar-nos 2 collejes, però és que els de poble poden venir caminant. Sí, però els cunyats que puguen dir probablement que vegen esto... Així que va, comencem a dir, va. No, va. Què és això? Paco, tu creus que des d'ací puc A veure? veure, sèmelo. Ah, el Rubalcaba. president de Cantabria, Revilla. Hòstia, Revilla. Ah, Revilla és un puto màquina. Porque tío. eso... Quan fiques ja tot nerviós... I este, Rajoy també és prou cunyat. Rajoy, podríem... Hòstia, és que No. si entrem en política... No, Rajoy jo lo consideraria tan cunyat com, per exemple, Revilla o Joaquín o Bertino Osborne. Bertino Osborne és el cunyat dels cunyats.
diria jo. Jo què sé, És que tio. estava Jo ja no ho igual, sé, era la jo gran és que parella. jo per esta llista sóc un nulo, Jo què sé, tio, Julio Iglesias, tio. jo Julio què sé. Iglesias estaria... Soy un truán, soy un senyor. Correcte, Julio Iglesias seria un cunyat il·lustrat. Clar. No és un altre nivell de cunyat. És el cunyat... Il·luminació descunyat. Correcte, és el que arriba i fa... I lo sabes, no? En 30 fills per metre quadrat. Sí, ja correcte. A veure, estic pensant, més cunyats. Jo estic pensant un poc, a millor... Cara, si també tirem pels humoristes, a millor... Pepe Villuela, Villuela, Pepe cabró. Villuela, un Miqui... No, Pepe Villuela no. Un Miqui Nadal, a lo millor també, que solten així... Per exemple, ahir vaig veure un trosset de Me Resbala, perquè em vaig ir en YouTube. Hòstia, és que me resbala... Oh, És que... és que és una fàbrica de cunyats, Car, i que estava Flo, que apareixia com si fos Campanilla. Que Flo també el podríem I li fa caro a l'altre. Coño, Campanilla s'ha canviat el pan. Dius, tio... Hòstia, podríem posar a Trancas i Barrancas com a cunyats? Poca broma, És que a veure, És cara, que són un personatge, però... Però són Vaig a ficar-los, molt va. cunyats, Tu pensa en ton tio de Cuenca, el que ve a la comunió de la teva neboda. Vull dir, això és el cunyat per excel·lència. El ton tio de Cuenca que diu, hòstia, ja té la regla per follar. Pues, jo això ho he sentit d'un xaval de la meva edat, quan li van dir que la germana tenia la regla, va dir, hòstia, ja podrà follar. Això és de veres, n'hi ha testimonis. I jo, això fa almenys 10 o 12 anys, que encara no s'estiraven els cunyats. Però- Va deixar comentar i vaig dir, hòstia puta, el que acaba de dir. Dic, dia li ho he dit a sa mare, li ho va dir a sa mare, fa, ja podrà follar. És molt fort que a dia d'avui... Com una guarra, va acabar de dir que el que està... Podem follar com una gorra. Sí, que el que està en ell, es van quedar els dos miramos en plan. Això acaba de passar i van dir... Després van dir, tu no estàs molt Ja sabeu, acabat, no? tios, per poder follar com una guarra heu de tindre la regla. Si no, No, podeu. és que es van quedar així i van dir... Això ara li farien un fil de Twitter i en raó. Li farien un tuit cancel·lant-lo. En aquest moment no s'estilava quasi ni Twitter. I van quedar així i van dir... Se va manar d'ahir ja. Van dir que queda't ahí. Això m'ho va pareixer molt excessiu. No, sí. Molt El fora de incesto lloc. i tal. No. Entre pares, dic, perquè si els pares... Bueno, Home, és que... En quin moment tu li dius a la mare de la tu ara xavala imagina't això, que tens una germana de 12 anys, que ta mare el toca i el diu tal, ja té la regla i tu, hòstia, ja pot follar com una guarra. Si això no és límit... Jo no és que no Ai, no n'hi ha límits. No hauríem de riure, però... Ai, l'únic límit que n'hi ha s'ha travessat. Home, i tant que sí. I com a últim cunyat vaig a ficar, si us pareix bé, Mr. Tartaria. Qui és? Mr. Tartaria. El tio este que s'ha fet ara famós per eixir en podcast dient d'estrellats hermano, a punta pala de... Jo he visto en África a un hombre convertirse en león. L'altre, tal qual, hermano, tal qual. Car són dos, són com una parella. És un pack. Uno és Mr. Tartaria i l'altre és Mickey Mouse empírico. És molt cunyat. I damunt es posen... L'altre està contant tranquil. Però això és un i el del podcast, costat no? està així. És un podcast... No, és un tio que va a podcast. Ah, vale. Exacto. I el de podcast és un major més grosset? Sí. Vale, em sona d'haver-ho vist, però no els he sentit de res. Que diuen d'estrellats tot el rato. Mira, lleva això i ne busque uno. Ja, tio, no fica ni Ángel Cano ni res, tio. Em mola molt... No, això és un pití. En teoria sí. Em mola molt com teniu cobert a la pantalla, Pues la pissarreta la lleveu. Està parlant de las reliquias de la muerte de Harry Potter, Todos tienen una relación interesante. Unos controlando, otros fuera del sistema, unos por debajo, otros fuera. Ahí està explicant més o menys que cada país té un número i segons el número que té aquest país està com en una escala del govern mundial i uns estan fora del sistema i altres... Fumar és del tio este que de veracitat té menos 0 com altres, quan diguem notícies, pues, o sea, inclús nosaltres almenys podem tenir encara més veracitat que el tio este, diguem notícies, així que imagina't. Entonces, Bueno, menos. és prou cunyat. No el coneixies? L'havia vist, però no m'havia parat a veure-lo, però sí que sé la seva existència. Bueno, ja tenim feta la llista de cunyats. Com vols que procedim? Hòstia, és que jo no sabria dir-te quin com millor d'això que heu dit, Jo crec que Joaquín. Home, Joaquín és un màquina, tio. És que Joaquín me cau molt bé, A tio. veure, dins del cunyadisme potser és el que té un passe per... Sí. Perquè no li veus maldat. No sé, no li veig una persona que no té maldat a l'hora de dir burraes. És un tio majo, també, no? Grande Joaquín, Home, tio, clar que el sí. millor, tio. Vale. Número 1, Joaquín, no?
100%. Vale. Número 2, vos pareix bé que fiquem a tranques i barranques? Sí. Al fi al cap són dos formiguetes Sí, al final... que al fi al cap s'han fet carismàtiques, així... Han entrat ja dins de la cultura pop Sí, correcte. espanyola. Jo ja ho crec. Coneixen antes a Trancats i Barranques, el xiquet que a Suárez. Que aquí? Que a Suárez. Aquí, Ah, el la veritat Barça. és que el PSOE, i jo... El PSOE, com a- també, com a- també. Com a ens normatius, També. sí. Següent. Quin diríeu? Pablo Motos, Juan el del Bar, Jordi Wild, Jo el posaria bottom, o sea, prou per baix. Bertín Osborne, Home, és que... Raya, Brian. César Blue, Revilla o el Tatari? Revilla jo el posaria 3, No sé, és que em pareix No, un pareix home... bon home. Pots fer-te un cafenet en ell i escoltar-lo. Com tot el món, però... Però no si passa així res, també tinguem comptes en Suïssa i no sí, passa res. tinguem una cuenta de I wanna be a podcast en Suïssa. Amb 2 euros. Bueno, està... Però això va muntant, l'Euribor ixe, això va que Jo anava a fer la conya de que com Àngel ha tingut carrer que en l'Ajuntament, ell sí que pot tenir una Jo cuenta. tinc que pagar que l'Ajuntament, tu. No? En l'anterior govern. No. Però estaves en la llista, no? Sí, però està en la llista... No va ser per entrar en... Pues jo pensava que sí. Però no, tampoc haver tingut... Jo som molt burro, m'haurem pillat. No. T'hagués llegit l'Ajuntament en dos maletins ahí el símbol del dòlar. No, però és una cosa curiosa, ara que dius això, que molta gent dia, hòstia, però si entres i no robes, no entres, no sigues imbècil. Diria, però és tonto. Vull dir, clar, després s'alarmen perquè... Bueno, és igual, seguim. Sí. Seguim. Vale, després del Tataria, a qui fiquem? Això, Revilla. A Tartària no... A Tartària sí que l'ho he dit. Estava en Ipúria. Que volia reventar-lo. El Topuria. Això, Topúria. Quart. Encara el quart, hòstia puta. És que ja hi ha gent... Anna a fer-ho picaet. Ha estat gent que ho ha dit... Buah, Jo què sé, Jordi Wild a mi tampoc em cau mal. Jordi Wild. Sí. Comencem per baix, que a lo millor mos dona més. Mira, Pablo últim, Motos. Pablo Motos. Correcte. En això puguem estar tots d'acord, no? En això puguem estar tots I d'acord. segurament després... Bertín Osborne. Bertín Osborne, sí. És que és això el que dius. És Almenys el Bertín Osborne... el clar exemple de cunyat, el moño repentinaet, Així una Acá. senyoreta, tal... el polet... Que tu, és que tu veus aquestes persones, jo probablement de veure a Pablo Motos i Bertín Osborne en la tele sé quina olor fan. De la vibra que tenen, tu ja saps puto l'olor whisky, a la cabró. colònia esta. Vull dir, A saps Brunel. quina colònia és? Sí, Baron Dandy. Vols dir que es diu així? I ja no sé si fumaran, però si fumen fa olor a Ducados, segur. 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 Ixos O a fumen Caliqueño, ducados. o a Puro. Home, Bertín Osborne té prou pinta de gossars de caliqueños, fumar-se els puros. Sí. Des d'ací està molt De puro enjoyer. Vale. Pues així mos queda Juan del Bar, Raya de Cruz i Raya i Mr. Tartaria. A mi Cruz i Raya m'agradava molt. El fiquem en el quint, a Raya. Sí. Sí, era molt bo. En el sext Vaya, fiquem... que va fer honor al nom, Hòstia. A veure, Era com Maradona, jugava per la línia, tu. se n'anava sempre per la banda. Sí, correcte. Això volia dir. Sext fiquem al Tartaria, no? Perquè al fi del cap mos ha donat humor. I sèptim a Juan... O coneixement. Ah, no, Juan del Bar no. Quin seria? Juan del Balbos quedava per ahí. Això és prou imbècil, És que no Pues li sí, fique Juan cara. del Bar. Jo És el tampoc, que tio. escriveix en l'hormiguero. En 19. És este que li trauen productes de Japó i merda d'així, no? No, això és el monaguillo, tu. Hòstia. Hòstia, monillo. Això és un Un pirili, altre. però fa gràcia, almenys. I El res, Val. tu saps que dem la llista així, no? Això Sí. ja ho publicareu, tal, i tot això. Ja t'he ficat. I bé, jo ja, si voleu una última pregunta, que jo faré una resposta, no de cunyat, però segur que deixen en algun moment algun comentari de cunyat. Què faríeu en 1.000.000 d'euros? Hòstia. La qüestió és, què no faria? No ho sé, tu què faries? Que, pues, a veure, un millor, pues tens dues opcions, no? O el quedes en el millonet ixe o el fas més gran, no? Bueno, també te puedes gastar. Claro, vull dir-te... Jo crec que faria per augmentar, no? Hasta que em cansara i el que me quedara, pues mira, ja despilfarre i ja ho, no? Tu sabràs? No sé. Jo no ho sé. Tu creus? Jo no tinc la idea. Jo crec que sí. No sé si les vostres respostes van a ser més originals que la meua, però Ja fa uns quants anys jo vaig llegir com que van fer un estudi que una persona, per viure una vida normal, necessita 1.000.000 d'euros. Ara, Per una vida normal, 1.000.000 d'euros. Hòstia, pues jo estic vivint una vida de merda, Sí, entonces. Hòstia, estem dic, en la merda. no, dic,
Al llarg de la seva al llarg, vida, sí. des de que naix fins que es mor. Pues també, Però, clar, ara, a lo millor, és com que la qualitat de vida ha muntat en tots els països. Després de les guerres, després de... Fas així, no? A veure, que és guerra, però li tenen la culpa a la guerra. Ah, vale. Claro, o sea, vale que sí, que hi ha guerra, però no li teniu la... O sea, vos apetia muntar el preu i estàveu buscant una excusa, saps? I, pues mira, per sort s'han entropat en ella. O a lo millor... T'imagines que Juan Roig ha sigut el que ha començat tot? Home, no m'estranyaria, fa Mercadona, fa una fàbrica d'armes i ja està, tio. Igual és. Armadona. I després una de metall que es diga Metadona. Cara. Entonces, què faries amb 1.000 euros? Pues com ha dit Fuster, intentar augmentar-los, rotllo, no sé si invertir, no tot, perquè quan invertixes pues és com si estàs jugant a l'azar, a veure... Però sí, invertir i també intentar disfrutar-los dins de lo que càpiga. Tampoc comprar-me una casa d'1 milió perquè després n'hi ha que mantindre-la. O saps? 1 milió d'hamburgueses d'€1 del McDonald's. Ja està. Ja no vale un euro, 1,20. No vale €1. No, Clar, entonces ja serien 1 milió. Ara tindries que fer el càlcul, tio. Ara 800... Bueno, no ho sé. Ja no renta, ja no renta. Hòstia, vosaltres la burbuja immobiliària pues la suda, no? Claro, jo em base en els preus de tot això en l'hamburguesa d'€1 del McDonald's, saps? No, jo dic. Compare. Entonces, a invertir. ¿Y la burbuja inmobiliària què, tio? Pots invertir en pisos? Claro. Per això Ahí t'ho en dic. València te'n compres 2 o 3 i ale. Pot ser un No, és broma, un desgraciat Jo faria- més jo que faria té lo mateix. 8 pisos i com si no cobrarà prou des 8, que encara... Dic, va, pues, per l'any que ve vos muntes 500 euros més a cada un l'alquiler. Tal qual. A 8 pisos, això són 4.000 euros només de muntar pisos. Claro. És que això, jo crec que és la millor manera d'invertir diners. No, sí, o... o l'altra, el pilles terrenos i quan li diga una constructora vull construir així, te ho compres tu, vale, però em dones a mi 3 pisos. Ja està. És que és això. Al final, el monopoli és el joc que més es pareix a la vida, crec jo. Hi ha que ser un fill de la gran puta, ja, en esta vida. Sí, de un dibuixat cara de psicòpata. És que és de veres, o sea... O eres fill de puta o són fills de putes en tu. El nostre amic Pablo Quin és? té ara el problema que ell està vivint en València, ara està tenint el gran inconvenient de que per l'any següent, si no m'enganyes, com a que es pujaven o 250 o 500 euros l'alquiler del piso que tenen en València. És un piso que està molt xulo, però és molt xicotet. Un vàter, 3 habitacions, el saló és igual de gran que l'habitació mitjaneta, saps? O sea, una cuina superenana, com nosaltres hem estat. Sí, sí. I, al igual que Pablo, molta gent també estarà En el mateix patint cas. això. Has dit que paga? No, no sé què és el que paga, però van a pujar-los. pujar. Van a pujar-los. Sí, sempre ho pugen. I així està la Home, gran majoria dels estudiants ara mateixa. I des que no som estudiants. En el pis que estic ara, hi havia un dels xics en els que he vist, que l'any passat també estava, bueno, que ja estava ahí i pagava 800, eren pagar de sobte, la casera va dir, no, anava a pujar 200 euros. Ja. I nosaltres vam dir, pues entonces no m'interessa. I al final va dir la immobiliària, bé, ens pagueu un mes per a nosaltres i així no cal que pagueu els 200 euros. Cosa que no acabé d'entendre molt bé. I la cosa, al final ens estalvien 60 euros. És a dir, la suma dels 200 euros al mes i el que van pagar això, vull dir que sí que és... Bueno, no vaig a dir el puta algo, perquè anava a dir puta algo, no ho diré. Però això, que tot un fer la mà. Sí, són Sí. fills de putes. Sí, sí. I damunt és com a que no és que s'aprofiten per necessitat, perquè potser la gent que tinga un piso o 2 o 3 en València només és que tinga un treball a banda, o sigui, això és com un extra. Quina necessitat, o sigui, vale, que sí que tu potser cada mes vas a tindre 200 euros més o 250 euros més, però, tio, si estàs ja cobrant de lo teu, del piso, no sé, és com més. Gent que li agrada molt. I a lo millor, i jo m'he donat compte que molts ho fan perquè els altres ho fan. Home, clar, perquè si tot puja, al final t'has Però, d'equilibrar tio, no- a l'oferta. no pot ser un bon casero. És mercat, però... Mira, jo me'n recordo que Mercado el primer piso que van tindre, nosaltres en València, era un piso que estava bé, 4 habitacions, un saló ample, tal. La cuina està tota per canviar, els vàters també. I cada any és com que ens muntava 50 euros, que és, bueno, 50. I l'any que es van canviar és perquè de repente m'ho va dir, no, en compte de costar-vos 950, vaig a muntar-lo a 1.200. Ah, pues... Porque como todos están subiendo, pues yo también lo tengo que subir. Dices, claro, que están apuntando en una pistola, no te jode. Ahora no t'obliga ningú, però... Yo también lo tengo que subir y pues, chao. Sincerament, no sé el que li costarà a ell després a pagar cada mes. Bueno,
No sé si l'haurà comprat o A veure, l'estarà fent una hipoteca o... piso serà... La gran majoria de vegades de pisos, això, pues això, gent que ve Àngel i li ofereix €1.000.000, no? És gent que té, o pues, li ve una inversió molt gran i per a mantenir-ho, ja sigui loteries, coses així, o herències familiars, o sigui, ja tens tu un piso teu, ja t'has fet tu vida i tu encara tens un piso ahí, pues, de ta tia que l'has heretat o el que sigui, i pues, l'alquiles. Estàs dient-me que igual aquest piso ja el t'has pagat i estàs arrencant-li a persones 1.200 euros. I qui ne tinga dos és que ja no falta ni que treballi. En veritat. Ja sabeu, €1.000.000, es pilleu 3 pisos, una caseta per tu, I a viure, en veritat, i en lo que en sobre em faig un Batmòbil. I jo crec que en queda nixa, Invertir, o sea, lo que digo, invertir y disfrutarlos, pues invertir en pisos. Sí, hòstia, i poca broma, una cosa, jo invertiria molt en Lego, O sea, jo del €1.000.000 i això, jo 10.000 euros me'ls gastaria en Lego. 10.000 soles Que sí que... o 50.000. I Tindria una casa en una habitació soles de Lego. ¿Cuántas estrellas de la muerte el compraries? Una. Tu eres tonto? Home, gilipollas, tio. Jo tindria una per habitació. És broma. No, però sí, jo t'ho juro que és una cosa que jo, si tinguera una gran inversió, òbviament, a part d'intentar mantenir aquesta inversió, comprar-te una casa, un cotxe, el que sigui, jo un Lego. Tio, a sobre hi ha un podcast de llados parlant Ja, d'inversions. jo vull... Que malícia. Ara després ens ficarem a fer burpees ahí. Pues jo faré un interior que flipe. Això sí que és invertir. Bueno, ja que m'ho pregunteu, el que jo faria en Això, €1.000.000, per favor, el que jo faria en dis-m'ho. €1.000.000 i ja en això acabe, i vos deixo a vosaltres acabar, és, sabeu el que faria? Pagaria algú perquè, i ara vaig apuntar-me al tanto, violara a Dani Alves, tio. Al final és el que va fer ell. Hòstia! No? Va pagar €1.000.000 i va eixir de la presó? No? Hòstia puta! A veure, si se ho mereix, per què no? Però... És que ho vaig dir un dia en Twitter i em va fer molta gràcia i dic, això en algun moment ho diré perquè és de veres. I ja està. Però, o sea, Dani Alves va pagar a algú? No. Perquè... No! Vale. Dani Alves. Dani Alves va Sí. violar a una xica i va pagar €1.000.000 i va eixir de la presó. Aleshores, què faríeu en €1.000.000? Pues pagar algú perquè el violara ell. Claro. I per què no el violes tu? A mi no cal fer mi. Ja ho crec, Pues, crec que és la millor manera de gastar-se €1.000.000 que han dit. Perquè tu per què vols una casa si tens a Dani Alves cagant sense fer força? Cagant sense fer força. Bueno, Això és tan encendida de mares. sí. Jo em quedo en la cara de fuster, S'ha quedat super Home, no, és que... a veure, és que és molt bueno. Així pots brutal. extrapolar-ho moltes coses també, no? Claro. És que ho vaig llegir en Twitter i dic, hòstia, va fer pensar i dic, hòstia, que és veritat, si tens €1.000.000 pots violar a Dani Alves. Tal qual. Ja ho crec. Tal qual. Que Bueno, guapo, també tio. un Bé saber-ho, €1.000 Estàs- Demostra que tens, com es diu, impunitat, no sé com es diu. Impunitat. Exacto. Això, doncs... Pues sí, no? Els Quan diners. més diners tens, pues... I si eres el major lateral del mundo. Si juga en el Barça. En fi, jo ja he acabat. Bé, Àngel. Venia per 10 minuts, crec que m'ha quedat així 20 minuts i pico. Ja ho crec, no? Però és això, en veritat. Dani Alves... Serà la que És que estic pensant, jo no sé per què Dani Alves va pagar la fiança perquè podria optar a tenir un premi que no tots els futbolistes tenen. Només el té Ronaldinho, que és el campionat de la presó. Ja ho crec. Ronaldinho és el futbolista, ni Messi ni Cristiano... Bueno, Robinho també va camí de tindre-lo, Sí, no? Sí, perquè estava en Brasil i en Brasil, per lo mateix que Dani Alves, perquè els brasileños futbolistes que arriben a Espanya, pues molts opten per ser de la Iglesia, molts per ser bons futbolistes i altres per violar. Que és una cosa que jo què sé, és el que s'estila... Inclús n'hi ha que estés a la vegà, no? Estres a la vegà? En plan, estés a la vegà, futbolistes Ah, catòlics. vale, estres a la vegà, dic, espera, què? No, futbolistes Estava pensant en catòlics algun cas rar. i... Correcte, i se'n va a Brasil perquè en principi allí no hi havia llei de... Crec que la violació crec que va ser en Itàlia. I se'n va a Brasil perquè en principi ahir no podien agafar-lo i ara es veu que sí que van a jutjar-lo. Per això Menos dic mal, que- dona gràcies. Bueno, espera't. Que encara Espera't, queda- que També si són té €1.000.000 futbolistes. Correcte, que un €1.000.000 per fer moltes Si coses. no- Com Exacte. violar a Dani Alves. Com violar a Dani Alves, correcte. Tu pensa que a diferència de Dani Alves, Robinho ha sigut del Madrid. Tito Floren, no el preocupes, Madrid. que si fa falta clava la mà. Madrid. Això també és graciós, perquè quan sempre passa alguna cosa amb algun jugador del Madrid, sempre ho fan d'alguna manera perquè isca o en la camiseta d'un altre equip o de la selecció que siga, si no és l'espanyola.
Ja ho crec, a veure, però això és... Però... Té raó. Però sí, pot sí, ser, pot ser, perquè els mitjans els mitjans de manipulació, els mitjans de comunicació Mover és directament. manipulen. Hi ha algunes vegades que és més cantós, però hi ha altres vegades que és menys cantós, com el que acabes de dir tu, de que si fa algo mal un jugador del Madrid mai eixirà en la camisa del Madrid. Eixirà, per exemple, Cristiano quan ell va dir no sé quants milions. I que era Portugal. Car. Messi, en canvi, eixirà del Barça. Correcte. I no recorde ara com estava la cosa, que hi havia que hi havia un jugador que havia estat jugant en el segon equip del Barça, en el Barça B, una cosa així, va anar al Madrid i després també va passar alguna cosa, però en què així una puta camisa del Barça, tu? Del Barça B. Del Barça B, del Barça, sí, o En la segona RFF. I dius, Tito Floren. però en fi, però això, hem acabat així pareguen tots un poc cunyats. No? Sí. Ja ho crec, o sigui, s'hem soltat... Has tret el nostre cunyat Era interior, la idea, tio. era la idea. Que cabró. Com Algo, pues. mos manipula, tio. Sempre que ve així, juguen les nostres ments. Ja ho crec, tio. A mi m'encanta que vingues per això, perquè Sí, al principi impressionant. mos des unes quantes preguntes, eres com un mago, tio. Sí. Que has pensat tal, no sé què, però per darrere estic fent el truco sense que el dones compte. Per cert, Marionetista. encara me'n vaig. Mago pederasta. Què? No, espera. Me hago pederasta. Espera, que era David Copperfield. No me'n recordo quin és el mago. David Copperfield era un mago. Sí, però l'altre dia vaig dir que és el que també havia abusat de menors. Vull dir que al final és mago pederasta. És que al final... Com? Me hago O Houdini, pederasta, no? O, dius? bueno, sí. Me hago pederasta? No, usted. Mago pederasta. Ja. Tranquil. Que per cert, sabeu que també era pederasta? Qui? El dúo dinámico. 15 años tiene mi amor. Bé, jo me'n vaig ja. Hòstia. Un plaer, Ángel Cano. Comunicat oficial. Després d'un parell de minuts que s'han convertit en unes quantes hores, trobo que és moment de donar per finalitzat este segon programa de Aigua Navia Podcast, segona temporada. I res, com que hem parlat un poc de cunyats, intenteu treure un poquet la peneta de cunyats en els comentaris. Vinga, adeu.